El plantejament de cercles principal és posar en relació les obres, l'espai, l'edifici de la Fundació Joan Miró, i que edifici i espai que d'alguna manera s'han concebut amb un mateix sentit rítmic pugui orientar la visita de les persones de forma que no sigui només una visita contemplativa, sinó que sigui una visita experiencial, una visita viscuda en la qual l'espai, el cos i els sentits tinguin un paper importantíssim. El que planteja és un trinomi entre les persones, les obres i l'espai. El que està plantejant l'exposició és posar en relació aquests tres elements, sobretot per portar les persones a dintre del procés creatiu mironià. El títol Miró Cercles sorgeix d'una carpeta de Miró, una carpeta que està realitzada en un moment molt concret de la seva vida i en la qual ens parla dels seus processos creatius. Un dels orígens de l'exposició és la recerca que vaig fer l'any 2016 i que va guanyar el Premi Pilar Juncosa de la Fundació Pilar Joan Miró de Palma, en el qual vaig estudiar o investigar el procés creatiu de Joan Miró a partir dels seus espais de treball. A partir d'aquí vaig comprendre la importància del moviment en el procés creatiu mironià i com el moviment estructura tota una manera de treballar que tenia una relació molt important amb l'entorn i amb molts elements. Quan vam estar mirant aquest quadern ens va corroborar tot l'estudi previ que havia fet jo amb els espais de treball. Miró planteja un espai inclusiu, un espai que s'ha de viure, i aquesta representació del cercle ens permet justament formar part d'aquest espai inclusiu. L'arquitectura és molt important a l'exposició perquè la relació Miró-Cert és fonamental per entendre, per una banda, que tenim el privilegi de ser dins d'un espai que està pensat per les obres i està pensat per que les persones en formem part, i això no passa amb tots els artistes. L'estructura i l'espai de la Fundació Joan Miró juguen molts punts de vista dels quals Miró també juga a l'hora de construir el seu propi espai. Parlem de lluny a prop, parlem de dalt i baix, i parlem de llum, parlem d'ombra, i parlem sobretot d'un dins i un fora, d'un interior i un exterior que es donen al llarg de tot el recorregut, que tu pots veure tant en la relació amb les obres amb Miró com en els propis moviments que tu d'alguna manera realitzes a l'hora de transcórrer l'edifici. En els processos de treball hi ha un factor que és el temps, i el temps és bàsic. Parlem també d'un temps que és circular, que és el temps cairològic, que és el temps dels cicles de la natura, i dintre d'aquest temps els processos de creació el que fan és basar-se molt en el diàleg de la matèria amb tot això. Llavors, clar, estem treballant d'un llenguatge totalment matèric. I per això els temps són fonamentals, perquè quan treballes amb la matèria hi ha tota una part tècnica de treball d'assecat, de tracte, etc. Però també hi ha una altra que és molt fonamental, que és com deixar respirar l'obra. Fer i el deixar que es faci. És on tot aquest temps intervé en l'obra i s'impregna. Aleshores, hi ha molt més que l'impacte ràpid d'una imatge, no és una imatge. Una obra és molt més que això. Hi ha un tret diferencial en aquesta exposició i és que hem dedicat una sala a un dels aspectes dels quals va sorgir la idea de l'exposició, que és la carpeta Cercles, en la qual podem veure els processos de treball de Miró i a la vegada veiem com Miró té aquesta voluntat de recuperar un diàleg entre el cel i la terra, un diàleg que l'home des de l'antiguitat havia establert i que d'alguna manera ens parlen també no només d'aquest interès de Miró per l'astronomia, sinó també d'un interès generalitzat a tota Catalunya, com a mínim al llarg del segle XX, sobre l'astronomia, les geociències, etc. És aquest diàleg amb la sèrie d'imatges que Miró recollia i que vam anar a buscar a la font a la Real Acadèmia de les Ciències i les Arts, a l'Institut Cartogràfic i Geològic i també a la Universitat de Barcelona, al CRAI, que conserven les imatges de l'Assumpció Català, que estudiava les taques solars. De com Miró creava aquest diàleg entre la immensitat i després amb el més petit del més petit. És una cosa molt intens i molt intern. Hem volgut mostrar una mica aquest diàleg, perquè un cop surts de la sala 4 també veus les obres d'una altra manera. Hem tingut en compte l'obra de Calder per diferents aspectes. D'una banda, Calder i Miró es van conèixer l'any 28 i des de llavors van compartir sempre una profunda i estreta amistat,
fins a arribar al punt que es van fer moltíssims intercanvis de regals d'obra. Algunes de les obres, o totes les obres, més ben dit, que exposem aquí a la Fundació, són regal de Calder, ve a la seva família, ve a la Fundació o ve a CERT. I ens ha semblat com a molt oportú, tenint també, a més en compte que a Barcelona hi ha poquíssimes obres de Calder en col·leccions públiques, mostrar la seva obra, veure també la generositat d'aquest artista americà amb el que seria la Fundació Joan Miró i sobretot que pensem que l'obra de Miró i de Calder dialoguen immensament bé. Obrir el Jardí dels Xipresos ens ha semblat una idea meravellosa perquè també participi d'aquest diàleg i aquest ritme que tenen l'espai de Miró i CERT, d'una mirada de vegades més concentrada, però també d'una mirada més expandida. Llavors aquesta doble oposició de concentració-expansió ens ha semblat molt oportú a l'hora de poder obrir aquest espai dels xiprers, que també ens dona un lloc per al repòs, que és tan important en aquest circular i en aquest transitar al museu. El fet de portar una obra a fora, que suposo que ampliarem, de moment només hi ha una gran escultura en bronze, un exemplar que es va fer especialment per la Fundació Joan Miró, i bé, és una altra oportunitat, o una oportunitat més de fer això que Miró creia, d'una banda portar l'obra a un espai públic i també després aquest diàleg de la seva pròpia obra amb la natura. Aquesta proposta d'exposició és només l'inici d'una feina que desenvoluparem al llarg de 2 anys. I convidar aquestes 6 obres del Centre Reina Sofia, 2 de les quals havien format part de la col·lecció de la Fundació quan aquesta es va obrir, formen part d'aquesta obertura, d'aquest moviment, d'aquestes noves mirades. Aniran havent-hi canvis cada 6 mesos, canviarem de focus. Hem començat amb el focus que dediquem a l'espai, després vindrà un focus que dedicarem a cel i terra, seguidament en farem un altre dedicat a orientacions i tancarem amb temps. Aquests focus ens permetran no només convidar obres de fora, sinó també fer canvis dintre la nostra pròpia col·lecció, a fi que tota la nostra col·lecció finalment pugui estar exposada. També convidarem veus de fora que puguin aportar des de camps completament diferents nous aspectes per aprofundir en el coneixement i en la difusió de l'obra de Miró.